Hola, benvingut. Alguna vegada t'has sentit increïblement feble, increïblement inútil o increïblement indefens? A tots ens ha passat en alguna ocasió. Al llarg de la nostra vida ens trobem amb experiències, moments o gent que ens fa sentir així de tant en tant. Des de que vam començar a anar a l'escola fins que ens jubilem, ens trobem en situacions que ens fan sentir inferiors i fins i tot inútils. A l'escola, els companys ens deien quatre ulls perquè fèiem servir ulleres, o grassonet perquè la nostra funció hormonal tenia trastorns. En la nostra joventut, els companys de la colla ens deien covard perquè la nostra timidesa ens impedia apropar-nos amb atreviment a una noia. En la nostra maduresa, els coneguts i familiars ens titllaven d'incapaç perquè no aconseguíem una feina digna. En la nostra bellesa ens posen l'adjectiu d'inútil perquè ens toca jubilar-nos. Per a algunes persones, les dificultats amb què es troben no són més que empentes, trampolins de llançament, per trobar la solució a aquestes situacions de dificultat. Per a altres, la dificultat resulta un fre que els fa impossible poder seguir endavant. A l'escola, envegem el company que és capaç de brillar en la classe amb les seves respostes i destacar en els exàmens perquè treu les millors notes del col·legi. A la nostra joventut, envegem l'amic que brilla a la festa perquè compta els millors acudits, fa les més agradables gràcies i sempre anima la reunió. A la nostra maduresa, ens enlluerna el col·lega que es senteix fulguralment pels seus dots de comandament i la seva gran capacitat professional. En la nostra bellesa, ens al·lucina el veí de davant perquè manté les seves qualitats físiques i mentals en condicions immillorables. Sempre hi ha gent amb qualitats millors que nosaltres i gent amb característiques pitjors que nosaltres. Cada un tenim característiques determinades que podem fer servir de forma exitosa. El problema sorgeix quan, mirant més a l'altre, deixem de tenir en compte el que puc fer amb el que tinc. La comparació i la diferència ens afecta de tal manera que suposa un destorb per al nostre desenvolupament personal. Aquesta situació en diem complex d'inferioritat. Aquest complex es manifesta amb actituds que ens posen per sota dels altres. Ens fan sentir menys que els demés, amb una menor qualitat intel·lectual o humana, i l'estima que tenim per nosaltres mateixos és insignificant. A partir d'aquí, solem engrandir-nos, menyspreant a qui considerem que està per sobre nostre per la seva intel·ligència, les seves qualitats professionals o la seva situació i relacions socials, o caiem en la depressió, llevant-nos tot el valor que puguin arribar a tenir les nostres qualitats intel·lectuals, professionals o socials. Patir un complex d'inferioritat és una situació angoixant per a algunes persones. I la pregunta és, com vèncer aquesta situació? Cadascú és cadascú i té el que té. Si ens comparem amb altres, correm el risc de semblar inferiors o superiors. Hem d'apreciar el que som i el que tenim i tractar de treballar amb aquests valors i qualitats calculant el que aconseguim com un èxit propi sense importar quan a dalt o quan a baix s'estigui en comparació amb el que han aconseguit els altres. Us recordeu de la faula de la tortuga i la llebre? Una llebre va raptar a una carrera a una tortuga. Per a què? Per demostrar-li que era molt més ràpida. La llebre va acceptar el repte. I la tortuga també. El dia de la cursa, la llebre, segura de si mateixa, es va permetre donar-li avantatge a la tortuga posant-se a dormir una migdiada. La tortuga, amb la seva lentitud, va començar a caminar sense descansar ni un instant. Quan la llebre va despertar, va començar a córrer,
però només va aconseguir donar-se en compte que la tortuga havia creuat la meta abans que ella. Tot i que la lleure posseïa unes qualitats innates que la feien molt més veloç que la tortuga, va acabar perdent la carrera perquè es va comparar amb la tortuga. A nosaltres ens pot passar igual que aquests dos animalons. Siguem conscients de les nostres capacitats i tractem de treballar amb elles. Hi ha moltes persones infelices, obstinant-se a ser el que altres volen que siguin, intentant complir les expectatives de pares, mestres, amics, quan l'important és descobrir què és realment el que volem ser. No és bo ser metge, advocat, físic nuclear, només perquè algú s'ha entestat a que arribem a ser-ho, quan en realitat a mi el que m'agrada de veritat és ser fuster, electricista, agricultor. Per què ser un mal enginyer, podent ser qui millor arregla els cotxes de tota la ciutat? No mirem els altres. No ho fem com si competíssim amb la nostra contra, sinó com els que podem complementar les nostres capacitats. Busquem l'ajuda de qui pugui mirar-nos amb afecte i ajudar-nos a superar els nostres defectes. Amic, Déu ens estima fins l'insuperable. La Bíblia diu que Déu ens va estimar de tal manera que s'ha ofert a si mateix per treure'ns dels punts morts que ens porta la vida, que ens porta esculpits en les palmells de les seves mans, que ens té una estima, afecte i amor tan alt i profund que res ni ningú podrà apartar-lo de nosaltres. El profeta Isaïes, en parlar de la seva experiència amb Déu, ens diu: algú té alguna cosa en contra meva? Algú es creu amb dret a acusar-me? El Senyor és qui m'ajuda. Qui em podrà condemnar? Tots els meus enemics desapareixeran com vestit menjat per les arnes. Vosaltres que camineu la foscor, sense un raig de llum, poseu la vostra confiança en el Senyor. Recolzeu-vos en Déu. L'apòstol Pau, en la seva carta als romans, als creients de Roma, diu, parlant de l'amor que Déu ens té: què ens podrà separar de l'amor de Crist? El sofriment? O les dificultats? O la persecució? O la fam? O la manca de roba? O el perill? O la mort violenta? Diu l'apòstol: estic convençut que res no podrà separar-nos de l'amor de Déu, ni la mort, ni la vida, ni els àngels, ni els poders i forces espirituals, ni el present ni el futur, ni el més profund ni el més alt, ni cap altra cosa ens podrà apartar de l'amor de Déu. Res ens podrà separar d'aquest amor que Déu ens ha mostrat en Jesucrist, el nostre Senyor. Sí, amic, la vida ens porta experiències que apaguen la nostra existència, les nostres expectatives, però Déu està disposat a que la teva experiència canviï, que la teva vida recobri la lluminositat perduda. Com diu el profeta Isaïes: vosaltres que camineu en la foscor, sense un raig de llum, poseu la vostra confiança en el Senyor. I a vegades, en la vida, ens passa així. Estem apagats. Però si permetem que Déu s'introdueixi en la nostra vida, a poc, la nostra vida tornarà a ser el que era. Permetem que ho faci, que el Senyor treballi amb nosaltres. Podem estar tocats per complexos, o defectes, per enveges o deterioraments, però Déu ens perdona i ens recupera el millor dels estats en què puguem fer servir les qualitats que ens ha concedit. T'animes a introduir a Déu en la teva vida? L'alegria i la claretat
tornaran a presidir-la. Perquè per a Déu no hi ha res impossible. Si vols saber més sobre el que acabem de veure, si desitges compartir les teves inquietuds amb nosaltres, pots fer-ho a quecurso.es o a hola@commedia.es. No oblidis que Déu pot fer-te conquistar els més alts ideals i recorda que per a ell tot és possible. Gràcies per acompanyar-nos. T'esperem en el proper programa.